La ciutat de Barcelona té uns equipaments escolars històrics dels anys 20 i 30 que es van dissenyar amb una visió absolutament innovadora i moderna en aquell moment i que avui encara són vigents. Primera, pel seu valor com a instrument educatiu, com a equipament educatiu, i l'altra com el seu, dins la importància que té en la història de la nostra ciutat, com un actiu important, com un projecte que en el seu moment va posar l'educació al centre de totes les prioritats socials dels ajuntaments de l'època. El grup escolar Ramon Llull n'és un exemple. Va ser concebut en plena mancomunitat i es va inaugurar a la República el dia de Rams de 1931. L'Ajuntament està ultimant una reforma integral. El responsable és net de l'arquitecte que va projectar l'escola. Hem tingut que treure tota la pintura i recuperar els estucs amb els esgrafiats que va fer el col·laborador de l'arquitecte Godall, que era el senyor Canyelles, que és el responsable de tots els elements infantils que hi ha i decoren i ornen aquests grups escolars. Retirar intervencions anteriors que havien fet malbé el patrimoni ha fet que el cost sigui considerable, de més de 2 milions d'euros. Han estat 8 mesos d'obres que acabaran aquest mes de gener. Queda pendent per fer la tecnificació de l'escola, alguns treballs a l'interior i rehabilitar tots els tancaments.